Hola, molt bon dia, benvinguts a Aire Fresc. En aquest segon programa intentarem que disfruteu molt més que en el primer, amb les nostres seccions Fem crispetes, Primera fila, Via fora. A més, avui a Plató tenim el plaer de tenir Agustí Benedito, que és candidat a la presidència del Futbol Club Barcelona. Parlarem amb ell perquè ens expliqui quins objectius té pel club. A més, i ara em vull posar una mica sèria, tant jo com l'equip de Llums TV us volem donar les gràcies perquè hem obtingut més de 5.000 visites en menys de 2 mesos a la nostra pàgina web. Així que només, com he dit, donar-vos les gràcies i continuarem millorant per vosaltres. Així que jo no m'enrotllo més i comencem el segon programa d'Aire Fresc. Doncs nosaltres ara estem a la secció Via fora i comencem amb l'apartat de música amb la Sílvia Ros i l'apartat de cinema amb Jordi Nicolàs. La Sílvia ens parlarà sobre la trova de Kung Fu i sobre la telecogresca i el Jordi ens portarà la pel·lícula Welcome. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Doncs comences tu, Sílvia, ens expliques una mica sobre la trova i la telecogresca? Doncs avui a la Sala Apolo hi ha un concert. Dic que és per promocionar el seu segon disc, que és A la panxa del bou, i per a aquells fans incondicionals que no puguin esperar, tenen una tirada especial que val 5 euros més o menys i a més tenen com un bonus de 3 cançons. També en el concert, les 150 primeres entrades, qui les comprin tindran també com un regal que ha fet especialment la trova, que serà un disc amb la cançó de Flor de Primavera. I després, parlant de la telecogresca, aquest divendres dia 7, com cada any es fa la típica festa de música que organitzen els estudiants de telecomunicacions de la UPC. Dir que en aquesta festa venen grups com per exemple aquest any Maldita Nerea, El Puchero del Hortelano, Pell de Gall, Els Amics de les Arts, que últimament estan tenint molt de ressò, també Wally López i d'altres. Dir que les entrades es poden comprar al campus nord de la UPC, també a la UPF, a Econòmiques, a la Central, també Arquitectura i d'altres com la Plaça Cívica, Bellaterra i altres universitats. A tot arreu. Sí, a molts llocs. També dic que l'entrada val uns 15-25 euros. Sí, és força caret. És força caret. Entra amb una consumició... Sí, la birra val 1,5 i el cubata 3,5. Ah, està molt bé. Aviam, la beguda està bé, però jo opino que l'entrada és una mica... L'entrada és molt cara. Sí, és molt cara, és molt cara. Tenint en compte el tipus de festival i que hi va molta gent, és una mica careta. Llavors, jo voldria deixar la secció donant una cançó que tothom coneixerà, que és de Maldita Nerea, que és El secreto de las tortugas, que la canten junt amb Els delincuentes, i aviam si us agrada. Molt bé, l'escoltem, doncs escoltem la cançó. Ahora, dale al play, dale al play. Es un secreto, no se lo diga a nadie. Es el secreto de las tortugas. ¿Eso qué ha sido? ¿Está rayado? ¡Silencio! Mira cómo sigue. He perdido sin quererlo los papeles que me diste antes de ayer. ¿Dónde estaban los consejos que apuntamos para que todo fuera bien? Y ahora estamos camino de la frontera, disfrutando a poquitos la vida entera. Así que tengo que encontrarte para verte, que me digas otra vez. Y necesito una ayudita, una palabra que me pueda convencer. Y cuando me habla la montaña es más pequeña y no se mueve cada vez. Cruzamos el camino de la frontera, disfrutando a sorbitos la luna llena. Como no voy a mojarme si aquí dentro nunca deja de llover? Aquí no para de llover. Y si seguimos con el plan establecido, nos cansaremos al ratito de empezar. Probablemente no encontremos
ves perderse de la mano, madre mía, agárrate. Que el vacío de ese vaso no se llena si no vuelve tu aire. Y pasa cuando estamos camino de la frontera, pobrecita, cansada, la vida queda. Como no voy a cansarla si no paro y nunca dejo de correr. Y si no paro de correr, improvisemos un guión definitivo. Que no tengamos más remedio que olvidar que hacer que todas las estrellas al camino, para que nunca falten ganas de soñar. Y suena bien, parece que nos hemos convencido. Solo tenemos que perder velocidad. Hace ya tiempo que no estamos divididos. Algo sobraba cuando echamos a volar. Cuando echamos a volar. Cuando echábamos a volar. Dice que sé que suena diferente. En tu futuro, en tu pasado, en mi presente. Hemos sobrevivido, aunque no sé bien a qué. Y es que andábamos tan perdidos que no podíamos ver la alegría que se lleva el miedo, los buenos ratos, el sol de enero, ver contigo cada amanecer. Pensando tan, Doncs una cançó, no? Sí que jo crec que agrada a molta gent i que la gent la Sí. coneix. Doncs seguim. Jordi, welcome. Bueno, welcome i welcome la pel·lícula. Sí, a veure, el títol, diguéssim que és una mica una manera de mostrar la hipocresia de la societat, perquè és una pel·lícula francesa de l'any passat que tracta la immigració a França. Està situat a Calais, a l'estret de Calais, que és el punt de connexió per mar i ferroviari també amb el Regne Unit, amb França. I bé, tracta d'un noi de 17 anys que es diu Bilal, que bé, la seva xicota està al Regne Unit i ell ha vingut, ell és kurd, i ha anat caminant des del Kurdistan fins a Calais. Ha fet 3.500 quilòmetres i només li falta passar l'estret i arribar a Anglaterra per reunir-se amb la seva nòvia, perquè bé, la volen casar i ell ho vol impedir. I bé, la història tracta que coneix un monitor de natació perquè l'ensenya a nedar i creuar el canal de la Mànega. Primer el monitor li diu que és molt difícil, però bé, ell està entossudit en aconseguir-ho i bé, la història tracta de la relació que es crea entre aquest monitor de natació i aquest jove de 17 anys. I com la pel·lícula que ens has portat l'últim dia, també la història d'amor queda en un segon pla, no? També? Jo diria que no tant. No tant, és més present la història d'amor. Sí, perquè la noia surt, al principi no tant, però la noia acaba sortint i té un paper, no diguéssim, no és un personatge principal, però a veure, jo crec que té més rellevància, però la trama principal és la relació que s'estableix entre un home d'uns 50 anys, diguéssim, que és monitor, i aquest noi. Llavors és com una pel·lícula de superació, no? Sí, de superació, el que passa és que cal veure al final. Cal veure al final i evidentment no podem desvelar el final, per això us convidem a veure-la. La pel·lícula Welcome, diguéssim, fa pensar sobre si realment els immigrants estan benvinguts a França en aquest cas o no. I la donen en algun cinema d'aquí a Barcelona? Sí, em sembla que només està a Barcelona, al cinema Alexandra, a Rambla Catalunya 90,
i ve a comentar que fins i tot els caps de setmana hi ha descompte amb el 3C, que en comptes de valdre 7 euros val 5,80. Doncs molt bé, realment molt interessant. Esperem que els joves vagin a veure Welcome, que fa molt bona pinta, i segurament molts joves també acudiran a la A la Telecongresca, molts. Doncs nosaltres anem a publicitat i tornem en seguida amb més Via Fora. Jo no sé ben bé el que és el periodisme, però si alguna cosa hauria de ser és sobretot essència. Essència de la comunicació. Tenir la possibilitat d'escoltar persones que tenen alguna cosa a dir i que això surt de la vida quotidiana. El periodisme és emoció, és descobrir coses noves, és investigar, sobretot. És una professió molt vocacional, és cert, que implica molt de sacrifici, però tota l'emoció que sents quan marques el gol, informativament parlant, quan dones l'exclusiva, doncs compensa tota la resta. Per mi el periodisme bàsicament és veure, observar, escoltar i després explicar, i tenir moltes ganes d'explicar-ho. I també estar disposat a invertir-hi moltes hores, molt de temps. Doncs bueno, jo crec que el periodisme és comunicació. La comunicació té una cosa que és l'atractiu que té aquesta professió, que és que tens molt poder i tens de vigilar molt, perquè el que dius tu ho rebrà un grup de persones més o menys grans segons el mitjà, però ja que no podem ser objectius, ser una mica ètics i tenir una mica de cura amb el que diem. Nosaltres tornem a ser aquí, a l'apartat de Via Fora, i ara tenim a la Cristina Graner, que ens parlarà de cultura, i a la Desiree Ibars, que ens parlarà d'exposicions fotogràfiques. Hola, molt bon dia. Molt bon dia, Alexia. Comences tu, Cristina? Sí, doncs mira, jo avui us porto una mica de cultura, però en general, o sigui, porto una mica d'art, una mica de cinema, una mica de teatre... Bueno, comencem. Primer començarem parlant d'art. Vaig buscar per internet i vaig trobar que fan un concurs de pintura i fotografia que es diu Art 30 2010 i és bàsicament un concurs per seleccionar artistes joves perquè puguin participar en una exposició que es farà el mes de setembre. La gent que estigui interessada pot entrar a la web de l'Ajuntament de Barcelona, allà hi és tot, i si s'hi volen presentar doncs trobaran tots els passos que han de seguir. I pot estar bé i fins i tot des de l'àmbit més periodístic o de la nostra branca pots fer concursant en fotografia, i si pintes, doncs també. Després passarem a parlar de teatre. Avui he escollit l'obra de Nit de Reis, que fan al TNC. És una obra de Shakespeare, de les més representades,
conjuntament amb Romeu i Julieta i coses d'aquestes. I dir que és amb música en directe i amb actors reconeguts, com per exemple Pep Anton Muñoz, que és el Peris del Cor de la Ciutat, Anna Icobalceta, que el nom és així, és baix, suposo, però si la veus segur que tothom la coneix, Pep Plana, Sílvia Bel, Josep Maria Mestres, que és el director, i bé, jo penso que és una bona obra i ha de ser bastant... Aviam, és Shakespeare, és un clàssic, però pot ser divertida més amb aquests actors, crec que pot ser interessant anar-la a veure. Bé, després de cinema, dir que fan el 12è Festival de Cinema Asiàtic aquí a Barcelona, del dia 30 d'abril al 9 de maig, per la gent que li agradi tot el món del manga, em sembla que ja està una mica relacionat, i si no, això, cinema asiàtic. I després vull portar-vos una pel·lícula que crec que ha rebut forces bones crítiques, que és Habitación en Roma, dirigida per Julio Medem, i que s'estrena el dia 7 de maig als cinemes. Està protagonitzada per la Elena Naya, que és espanyola, i després Natasha Yarovenko, que és de Rússia, si no m'equivoco. Sí, crec que el cognom té tota la pinta. És de l'est, això està segur. I dir que aquesta pel·lícula t'explica la història d'aquestes dues noies, es coneixen i tot se situa en una nit a dins d'un hotel, en una habitació d'hotel, i és la nit abans que se separin i que el personatge d'Helena Naya marxi cap a Espanya, que és el seu país, i la Natasha, que em sembla que la pel·lícula es diu igual també, marxi cap a Rússia. No sé, diuen que ha rebut força bona crítica, trobo que pot ser també força interessant i pot estar... No sé, mira, pel que val al cinema avui en dia, jo trobo que aquesta... Estàs disposat a pagar els diners per anar-la a veure. Sí, perquè últimament al cinema en trobem pel·lícules que valen molt la pena i... Una mica car, la veritat, però bueno. I després de música, dir que fan el Primavera Sound, com tothom sap, però com que ja s'acosten, ho he volgut recordar, és del 27 al 29 de maig, al Fòrum d'aquí a Barcelona. El preu és una mica elevat, cal dir-ho, o sigui, anar-hi els 3 dies val 180 euros. Sí, una mica elevat, més les taxes de poder comprar-ho. I si només hi vas un dia, o 2 dies seguits o separats, o no ho sé, són 75 euros més les taxes. Els 2 dies? No, un dia. Cada dia 75 euros. I els 3 dies sencers, 180. I no tens res, ni beguda... No, les taxes aquestes que s'hi sumen bàsicament és que si ho fas pel Servi Caixa doncs et cobren com un plus per haver-ho fet per allà, però res més. I això, clar, és car, l'únic és que la gent que li agradi una mica la música aquesta alternativa, electrònica, tirant cap al pop, al rock i aquestes tendències underground que se'n diuen, doncs és interessant també, que aviam pot estar bé, jo encantada de la vida d'anar-hi. El problema quin és que clar, és una mica car, però si t'agrada aquest tipus de música és un festival que està molt bé i a més té molt renom. I finalment, acabo amb això, dir que fan la nit dels museus. És una cosa que suposo que la gent no està acostumada a anar-hi, tampoc, i si se n'entera tampoc, és una cosa que dius, ai, fan la nit dels museus, Alexia, quedem per anar a veure museus. No. Però dir que fan la nit dels museus és el dia 15 de maig i és des de les 7 de la tarda fins a l'1 de la matinada un seguit de museus, que també es pot trobar a aquesta pàgina web de l'Ajuntament, obren les seves portes gratuïtament, són un total de més o menys 38 museus, i el que fan és obrir les portes i fan com activitats especials per aquest dia. I també, mira, és un pla alternatiu per un dia a la nit que no sap què fer. No sap què fer, no fan ninguna pel·lícula bona per la tele, doncs me'n vaig al museu. Exacte. Doncs això és tot per mi. Molt bé, molt interessant, Cristina. I Desi, què ens portes tu? Doncs jo us parlaré d'una exposició que es fa a la Galeria Tagomago, aquí a Barcelona, i que és del fotògraf Nick Bisi, que va néixer el 1963 a Londres i que és un fotògraf que està especialitzat en realitzar fotografies tant a objectes quotidians com també elements naturals a través dels rajos X. I aquest fotògraf havia treballat prèviament en diferents campanyes publicitàries, com a marques com Nike, Porsche o United Airlines, i ha rebut diferents premis internacionals, com el Black and White Spider Awards o el Fashion Project d'Alexander McQueen. I aquesta exposició, que ara està aquí a Barcelona, ja ha estat en altres ciutats, com per exemple a països com Alemanya, després a ciutats com Londres, i ha fet un llibre també d'aquesta exposició que es diu X-Ray i que és una col·lecció de totes les fotografies que ha fet amb rajos X en aquests últims 20 anys. I parlant d'aquesta exposició, cal dir que
és una selecció de les fotografies que ell considera més importants. Trobem tant fotografies d'objectes quotidians, com pot ser joguines o cotxes també, hi ha una fotografia d'un Mini, després autobusos amb gent dins, després fotografies de flors, i el que et permet la radiografia, segons ell, és mostrar l'essència de cadascun dels objectes. L'interior, no? Clar, sí, és això, o sigui, és mostrar l'interior, perquè normalment a les fotografies es veu el que és la roba, o sigui, les capes externes. I a través dels rajos X el que et permet veure és l'interior de cada objecte, ja sigui natural o artificial. Llavors, ell considera que els rajos X són honestos, que mostren el que de veritat és l'objecte o la persona, i sense cap tipus de maquillatge. Utilitza per fer aquestes fotografies unes instal·lacions especials que es veu que són 200 vegades més potents que els rajos X que utilitzen en els hospitals, i hi ha una gran possibilitat de risc. I per això sempre té la presència d'un metge que controla tant les instal·lacions com el que és ell, perquè clar, hi ha molt risc treballar amb aquest tipus d'instal·lacions. Clar, hi han de fer revisions constants i han d'estar molt atents. I tot això va començar perquè va fer una campanya publicitària i li van demanar fer una fotografia d'un objecte, em sembla que era. I llavors tenia 2 hores per fer la fotografia, li va sobrar temps i va decidir fer una fotografia de les seves sabates. I llavors va veure que li va agradar i s'ha especialitzat en fer fotografies d'aquest tipus, que són una mica curioses, perquè no s'havíem vist mai. I destacar que ha fet la fotografia de rajos X més gran de la història, a un Boeing 777, i que ha necessitat fer 500 radiografies, que després a través d'un programa... Les ha ajuntat totes. Sí, les ha ajuntat totes. Perquè clar, en el cas d'objectes molt grans és molt difícil agafar i fer de l'objecte sencer. Cada vegada ens trobem coses més estranyes al món, perquè és una cosa que no haguéssim pensat mai, fotografies amb radiografia. I dic que aquesta exposició està aquí a la Galeria Tagomago, a Barcelona, fins al 12 de juny. I jo crec que és interessant per veure. Oh, i tant, sí, és molt curiós, perquè és una cosa que no s'ha vist mai. Exacte, són fotografies completament diferents. Sí. Doncs molt bé, moltes gràcies. De res. Nosaltres anem a Publi i tornem amb la nostra companya Carla Roda, que ens parlarà de teatre. Fins ara. Del periodisme se'n donen moltes definicions. Una, que m'agrada, per curta i bastant exacta, és que periodisme és veure, sentir i explicar. Explicar amb amenitat. El periodisme no és una acció neutra. El periodisme no és el mateix que informació. Una etiqueta d'una ampolla d'aigua conté informació, però no conté periodisme. Quina és la diferència? L'opinió. Vaig decidir dedicar-me al periodisme perquè tota la meva vida m'ha agradat explicar històries. He explicat històries als meus germans, he explicat històries als nanos amb els que he treballat quan he fet de monitor de colònies, he explicat històries quan he entrenat a nanos petits a la meva escola, i quan vaig entrar aquí a la facultat de Blanquerna, doncs me'n vaig adonar que una de les millors maneres d'explicar històries era a través de la ràdio. Vaig anar un dia a veure un programa en directe i al sortir un professor em va dir que em brillaven els ulls mentre veia aquell programa, i em vaig adonar que realment era així, que m'havia encantat, que m'havia apassionat, i des d'aleshores intento dedicar-me a explicar històries a través de la ràdio. Soc periodista, crec, simplement perquè sóc una persona curiosa, a qui li interessa allò que passa al seu voltant. Crec que els periodistes tenim la sort de ser testimonis privilegiats dels esdeveniments que passen a l'entorn més immediat i al món, i és una de les maneres, crec, de conèixer el món en què vivim, i vull saber en quin món estem vivint.
Jo crec que em vaig dedicar al periodisme per curiositat. Ja des de petita, quan veia les notícies a la tele, ràpidament les que m'impactaven les escrivia en un paper i les anava guardant, tot un seguit de fitxes amb les notícies que més m'havien impactat. Va arribar l'edat de decidir-me i crec que vaig voler fer el salt de ser jo qui estigués en la primera línia, qui parlés amb la gent, qui escoltés les històries per després poder-les explicar. Per mi els 4 anys de facultats van ser molt bons, ens ho vam passar molt bé, vam estudiar molt, també vam començar a treballar, vam crear bones dinàmiques amb els companys, també amb els professors que teníem, que sobretot en les classes que eren més reduïdes, doncs ens donaven l'oportunitat de fer grups de debat, de sortir, d'anar a veure exposicions i de generar debat sobretot sobre l'actualitat. Van ser 4 anys molt ben aprofitats i a més m'ho vaig passar molt bé. Des del meu punt de vista, la gran aportació dels professors que provenen de l'àmbit professional és justament la seva experiència, que permet a la facultat i als seus estudiants estar perfectament connectats amb el dia a dia de la professió periodística i amb les seves empreses. Vaig decidir dedicar-me a la fotografia a l'últim any de la universitat. Jo abans pensava que em dedicaria al documental o a la ficció, més aviat cap al documental. Però va ser quan vaig entrar a la revista Nova Ciutat Vella d'una forma mig accidental quan vaig descobrir el fotoperiodisme i vaig dir, val, això és el que jo venia a buscar en realitat en aquesta universitat. A partir de llavors estic lluitant per això, perquè sigui la fotografia la meva professió. Quan vaig descobrir la fotografia vaig pensar que seria el mitjà amb el que viure i ara ha transcendit i va molt més enllà. És una manera de viure per mi, una manera de veure. Doncs nosaltres seguim aquí amb la nostra col·laboradora, Clàudia Moran, que ens explicarà i ens deleitarà en bars per sortir de festa o per anar a prendre alguna cosa. Hola, molt bon dia, Clàudia. Hola, Alexia, ¿cómo estás? A ver, ¿qué bares nos traes hoy? Pues a ver, yo te traigo un par de bares que yo frecuento bastante. Y frecuento bastante porque realmente son agradables, son tranquilos, son acogedores y especialmente para antes de salir de fiesta, cualquier discoteca, cualquier pub, pues están muy bien para ir preparando el cuerpo, ¿no? El primer bar que te traigo se llama El Racó y está en Balmes número 69. Es un bar de ambiente que, bueno, para mí es muy acogedor, tiene una luz tenue, es pequeñito y, bueno, está muy bien. Hay gente normalmente entre 18 y 30 años. Y, bueno, pasa bastante desapercibido porque cuando pasas por esa calle, que hay bastantes bares, tiene una puerta muy pequeñita porque es como una puerta de tipo de casa de los 7 enanitos, ¿no? Y bueno, a pesar de eso, tú cuando entras ves un montón de gente, la barra es pequeña, pero hay un montón de mesas y, bueno, está dividido en 2 pisos. ¿Y qué puedes beber allí? Bueno, pues ya puedes optar por la opción cerveza, que es lo más común, pero en El Racó tienen especialidad casera de jarras, de sangría y de agua de Valencia. Y bueno, los precios aquí no es que sean baratos, no es que... Por el sitio que está ya se imagina que no... Ya, hombre, es la ubicación, está muy céntrico, el ambiente es muy bueno. Y bueno, las jarras estas que te estoy diciendo salen por 14 euros. Pero bueno, pero si lo compartes... Sí, normalmente se comparte entre 4 personas, por lo tanto te saldría 3,5 euros aproximadamente cada persona y eso está, pues bueno, dentro de lo que cabe, está muy bien. Y bueno, las mesas, hay mesas más pequeñas, también hay mesas más grandes, según el grupo que hayas, hay grupos más reducidos o más grandes. Hay como un altillo también, que hay una mesa más grande, donde tú puedes llamar como 2 horas antes, como poco, y tú pides dices, mira, somos 20 o somos 25, y subes a esa mesa que es la especial, ¿no? La reservada, digamos. Y nada, y luego está el piso inferior, que está cerrado cuando tú entras al bar, sobre las 11:30 está cerrado, pero aproximadamente a la 1 de la mañana esta parte la abren, entonces la gente que está arriba consumiendo y cantando y todo, pues bajan, nos colocamos abajo, ahí en medio un pasillo entre varias mesas y bueno, esperas un ratito tomándote lo tuyo y de repente llega pues un músico con su guitarra, que bueno, yo lo que sé es que los jueves, viernes y sábado van. No sé el resto de la semana, no estoy segura, pero jueves, viernes y sábado, seguro. Esto lo sabes tú, sí, porque has yo. estado... Lo sé yo porque he estado. Sí, sí, y cada día, sea jueves, viernes o sábado, viene pues un músico diferente. Por ejemplo, creo que los viernes, en vez de venir uno, vienen un chico y una chica. El chico toca la guitarra y la chica canta, ¿no?
Y bueno, está muy bien porque interactúan un montón con el público canta y se enrollan un montón con todo el mundo que está allí. Y bueno, cantan canciones conocidas, tipo Jarabe de Palo, Los Delincuentes, yo qué sé, Estopa incluso. Y bueno, la gente se lo pasa muy bien, es muy divertido. Y bueno, nada, es eso, que lo que más tiene bueno es que hay una interacción muy grande y la gente se lo pasa muy bien. No es esto de que llega el cantante al escenario y de repente hay como una relación distante, ¿sabes? No, es muy buen rollo, ¿sabes? Y te anima un montón para antes de salir de fiesta o lo que sea, ¿no? ¿A qué hora cierran, más o menos? Pues mira, si Échale empieza a cantar a la 1 de la mañana, más o menos, pues Échale que sobre las 3 de la mañana, sí, lo normal de los bares. Pues hace muy buena pinta este Balmes 61, ¿no? 69, sí. 69, perdón, sí. 69, yo 61. Vale, ¿y el otro? Y el otro se llama Cirano, que bueno, supongo que este es más conocido por la gente joven, que es, bueno, el Cirano Bar de la Tere, porque hay que decir que la dueña es, bueno, digamos un personaje entrañable, ¿no? De estos de la vida de Barcelona, el Bar de la Tere. Tú entras allí y ya te das cuenta de que hay un personaje entrañable detrás de la barra, ¿no? Y bueno, está ubicado en Aribau con Rosselló. Y bueno, el ambiente también es como en el Racó, es un ambiente juvenil, de gente, bueno, de más de 18 años, y esto lo puntualizo porque siempre te piden el DNI cuando entras. O sea, yo tengo casi 20 años y a mí me piden el DNI cada vez que entro y a todo el mundo. O sea, esto está muy controlado porque hay consumo de alcohol, principalmente es eso, es un bar de copas. Vas a salir por la noche para después. Exacto. Pues por eso, y bueno, también, aparte de la gente joven, hay mucha gente que está de Erasmus, gente sobre todo norteamericanos que están de Erasmus y que van allí y hacen como su pequeña reunión de norteamericanos en Barcelona, aunque unos estén en este sitio y otros en el otro, pues todos se reúnen un jueves, un viernes, un sábado en el Cirano, ¿no? Bueno, este es más amplio que el Racó, porque así como el Racó es más estrechito, es más íntimo, pues este es más amplio, ¿no? Cabe muchísima más gente, es un local grande y hay muchas mesas y también hay banquetas, para los que no haya mesas, que te puedes poner en mitad de un pasillo con tu banqueta a beber, o sea, se llena. ¿Y eso se debe ser un descontrol? Es un descontrol, de hecho a veces incluso te llaman la atención porque los vecinos ya se han quejado alguna vez y tal, pero bueno, más o menos, como también cierra más o menos a las 3, pues no hay mucho problema, ¿no? Y bueno, la barra, en este caso, no como en el Racó, que es pequeñita, es una barra extensa. ¿Por qué? Pues ahora te lo explico. El Cirano es un sitio muy económico. Tú vas y te pides una copa y según el alcohol que elijas, pues te vale 3 o 4 euros la copa. Cosa que en Barcelona parece imposible, ¿no? Parece imposible porque de 5 o 6 no te bajan. Pues por eso, es que es algo que no... A mí me sorprendió mucho, sí, a mí me sorprendió mucho, porque yo estaba acostumbrada en Galicia, que los precios son más bajos, pues de repente un bar que tienes 3 o 4 euros por una copa, o sea, está muy bien. Y bueno, la cosa que tiene también de anecdótica es que el alcohol te lo puedes servir tú. Tú te pides, pues lo que sea, ¿no? Un ron Coca-Cola, pues te traen el ron, te piden la marca que quieres. ¿En la mesa? Sí, no, tú vas a la barra. Y en la barra tú te sirves lo que quieras. Si te la quieres poner toda de ron, pues te la pones toda de ron, ¿sabes? Cosa que no recomiendo. ¿Y te cobra lo mismo? Sí. ¿Te pones todo de ron y te cobras 3 euros o 4 euros? Depende de la marca, son 3 o 4 euros, pero de ahí no se mueve. Y ¿Cirano esto? El Cirano, sí. Apuntas, ¿no, Alexia? Apunto, Balmes 69 y Cirano... Aribau Rosselló. Es Aribau Rosselló. Bueno, y otra anécdota, que también ya es, bueno, digamos, el boom, es que te dan palomitas gratis. Tú vas allí, te pides tu copa y tienes un montón de sacos de palomitas hechas y tú vas con bueno... ¿Te las pones también? Sí, te las vas poniendo. Las veces que quieras, sin ningún control ahí. ¿Y dónde hacen negocio esta gente? Con cubatas a 3 euros y palomitas gratis. Yo me imagino que les tiene que salir rentable. Hombre, claro, es un negocio, pero porque si no, no iría la cosa bien. O sea, pero bueno, mira. Está muy bien. Lo que pasa es que también lo de las palomitas es una estrategia, yo encuentro, ¿eh? Claro, no sé. Cuanta más palomitas comes, más se te da y por tanto pides más cubatas porque, hombre, como son baratos, pues dices, mira, me vale la pena, ¿no? Claro. Y bueno, no hay música en directo como en el caso del Racó, pero bueno, tienes música de fondo, pero la música es de otro tipo totalmente diferente. La música ya es más discotequera, como metiéndote en ambiente, ¿no? Como diciendo, después discoteca. De hecho, hay bueno, relaciones públicas que van entrando y te van repartiendo ya los flyers de las discotecas. Exactamente. Y comunicación para
Bueno, transporte público. Transporte público, pues mira, yo es que voy andando, pero me imagino, como está en pleno Eixample, yo me imagino que el tema metro o el tema autobús incluso es... O incluso ferrocarriles, Balmes está en Balmes, bueno, puede ser que en Cirano, en Balmes no lo sé, no estoy segura. Pero bueno, realmente es una zona que yo creo que la gente normalmente patea, ¿sabes? Que como hay muchos bares y es una zona de mucho ambiente, juvenil, pues la gente anda mucho por toda la calle, ¿no? Y bueno, y nada, y básicamente esto, más o menos como el Racó. El viernes nos vamos. El viernes nos vamos. Me ha gustado más, pero los dos me han gustado mucho. Sí, los dos están muy bien, son ambientes diferentes, pero los dos están muy bien. Cirano, nos vamos a Cirano entonces. Nosaltres anem a publicitat i tornem en uns minuts. Gràcies, Clàudia. Jo no sé ben bé el que és el periodisme, però si alguna cosa hauria de ser és sobretot essència. Essència de la comunicació. Tenir la possibilitat d'escoltar persones que tenen alguna cosa a dir i que això surt de la vida quotidiana. El periodisme és emoció, és descobrir coses noves, és investigar, sobretot. És una professió molt vocacional, és cert, que implica molt de sacrifici, però tota l'emoció que sents quan marques el gol, informativament parlant, quan dones l'exclusiva, doncs compensa tota la resta. Per mi el periodisme bàsicament és veure, observar, escoltar i després explicar, i tenir moltes ganes d'explicar-ho. I també estar disposat a invertir-hi moltes hores, molt de temps. Doncs jo crec que el periodisme és comunicació. La comunicació té una cosa que és l'atractiu que té aquesta professió, que és que tens molt poder i tens de vigilar molt, perquè el que dius tu ho rebrà un grup de persones més o menys grans segons el mitjà, però ja que no podem ser objectius, ser una mica ètics i tenir una mica de cura amb el que diem. Doncs ara us deixo amb la secció Primera Fila, amb un monòleg molt divertit. Your lipstick stains on the front lobe of my left side brains. Bueno, avui a la secció de monòlegs us parlarem de l'aventura que és anar a la perruqueria, no, Cris? Sí, és una aventura. Cada cop que entres per la porta de la perruqueria sempre et trobes algun que altre problema.
Per exemple, tu ja has demanat hora prèviament, no? Has dit, mira, que vindré a les 12, no sé què, i diuen, vale, tenim hora lliure, entres a la perruqueria i et diuen, bueno, doni'm la jaqueta, no sé què, i ja sentis aquí que ara l'atendrem. Quantes revistes et donen per llegir, Cris? No ho sé, però t'has de llegir 50 lectures o tornar-te a llegir un altre cop la mateixa, repassant les notícies, perquè fins que no criden perquè et puguin rentar el cap i aquestes coses, potser tardes una hora. O sigui, t'has de reservar tota una tarda o tot un matí per anar a la perruqueria. A més, ja un cop t'han agafat i et porten a rentar-te el cabell, no diguéssim, primer et posen allà, no? Tu et regules la cadira, et posen una tovallola, que normalment sempre et cau perquè te la posen fatal. Llavors tu et poses la tovallola i et diuen, bueno, t'estan rentant el cap i et diuen, bueno, com la notes, senyora, l'aigua? I estàs a punt d'aquí, del teu cap, està a punt d'explotar un volcà de lo calenta que està. I llavors, quan intentes dir, no està gaire bona, de cop i volta te la posen freda total i et surten estalactites en el cabell, podríem dir, no? Bueno, i això no és l'únic problema que tens quan et renten el cap. Aquell mal horrorós que fa el clatell, aquella cosa tan incòmoda, perquè mira que fa anys que existeix, podríem haver inventat alguna cosa una miqueta més còmoda per la perruqueria, però aquell mal que fa aquí el clatell, bueno, horrible. Jo odio rentar-me el cap a la perruqueria. Jo també. I després també et pots trobar unes mans que siguin perfectes, o sigui, que et facin allò un massatge, que quasi t'adorms allà a la pica, i una altra que sigui una bèstia, allò que et fot unes tibades de cabells que... Perdona que t'estiro. Home, mira, m'està deixant calva, potser, no? Exacte. No sé. I després, quan ja t'han rentat el cap, te l'han eixugat i això, et porten a una altra cadira per tallar-te el cap, i llavors arriba aquell moment que tu dius, per favor, que m'entengui, que la perruquera m'entengui, que dius, mira, perdona, és que em vull tallar les puntetes, no? Vull fer-me una mica de serrell, i així no vull que me'l toquis gaire de mida, simplement un ditet, no sé què. Què? Quan acaben de tallar-te els cabells veus que ja ets un tio, perquè t'han tallat els cabells curtíssims, no? Tens els cabells per aquí, acabes amb els cabells per aquí, tens el cervell per aquí, acabes amb el cervell recte, que diu, no, que et queda molt bé, diu, no, perfecte, diu, mira, t'afavoreix a la cara, està de moda, que tu dius, no senyora, jo li he dit les puntetes, no que em tallies el cap i em canvies de look, sisplau. Sí, bueno, un desastre. A mi m'ha passat alguna vegada i la veritat surts de la perruqueria volent-te, bueno, suïcidar, o sigui, aquell cap, per favor, te'l taparies amb una bossa de bessura i t'aniries fins a casa i no sortiries durant un mes. Per tant, jo recomano que la gent que es vulgui tallar els cabells ho faci durant l'estiu, és la millor època. L'estiu, si no t'agrada el pentinat, marxes de vacances, te'n vas a la platja, te'n vas a la muntanya, on vulguis, però... I a més també hi ha el típic amic que tu surts de la perruqueria plorant quasi perquè t'han tallat els cabells, t'han fet un color diferent, bueno, que t'han matat i diu, tranquil·la, home, que el cabell creix. Tu, sí, home, el cabell creix, però quan em creixerà el cabell? Tardarà una mica, eh? Diuen que creix 12 centímetres per any, o sigui que és una coseta així, imagina't, jo el tenia així de llarg, me'l tallen així, i apa, doncs vinga, fins d'aquí uns quants anys no tindré el cabell llarg. Bueno, i el que has dit tu després també, ja no només és la mida dels cabells, el color. Per triar aquell color i que te l'encertin, és difícil, difícil, bueno, difícil. Pots sortir amb un rosa fúcsia, volies dir un ros clar, no? Jo diria que la millor manera per anar a la perruqueria i que no te la pifin és ser una mica borde. Bàsicament. Una mica pim-pam, li fots 4 mocs a la perruquera i ja no s'atrevirà. I si no, doncs no li pagues, tu, és una altra solució. I quan et diuen allò de perdona, tens el cabell molt greixós, et fiquem aquest líquid, toma, 40 euros més, que van sumant en el preu i després arribes a la factura i dius, perdona, puja 100 euros, perdona, i qui m'ha fet el cap? Diu, no, mira, li hem tallat les puntes, però al final li hem tallat una mica més, que si les mascarilles, que si l'aigua, clar, m'ha dit que la canviés, que si les 50 lectures que s'ha llegit... A veure, senyora, anar a la peluqueria no ha de ser una aventura, ha de ser un plaer, perquè dius, ai, m'arreglaran, vull estar guapa. Exacte. I quan t'has de maquillar ja, bueno, no els diguis que et maquillis. No, jo no ho recomano. Bueno, aviam, si és un dia especial pots fer-ho, però si no sembles un putón verbenero, perdó, però... Et fiquen aquí i dius, perdona, una mica de colorete, i diu, oh, mira, et faré una cosa perfecta, et ficaré colorete, aquí una mica de blau perquè et combinarà amb el vestit, els llavis vermells, no sé què, surts d'allà i et diuen, ¿cuánto cobras? Perquè, clar, o sigui, surts com una hipoteca. No, o sigui, no cal pintar-se gaire per anar a la perruqueria. En una casa seva es compra 4 pintures i ja t'ho fas bé. Llavors, també pel preu que et claven. Sí. Perquè hi ha cada peluqueria, que si la peluqueria d'Operació Triunfo, per ser d'Operació Triunfo, 40 euros més. Que si L'Oreal, que si Llongueres, que si no sé què. Mira, te'n vas amb aquella que hi ha totes les iaies del barri i ja vas bé. I passes una bona estona. Ai, com està la Conxita? Molt bé, senyora, m'ho va preguntar la setmana passada. Jo penso que jo a la perruqueria, aviam, he de dir que en part és una tortura. Però en part, pensa que te n'enteres de tots els cotilleos que hi ha dins del teu barri, poble o on visquis. Però és
Perfecte, o sigui, entres allà i surts d'allà dins amb 50 cotilleos per explicar a totes les teves amigues i te n'enteres de tot. Mira el que m'han dit a la perruqueria. Però és cert, i tant, la Manola m'ho ha confirmat. Que si aquest s'han separat, que si aquest li ha fotut les banyes, que si l'altre... Ui, bueno, de tot, de tot. T'enteres de tot. Tot i que sigui una aventura per això dels cabells, que dius, per favor... És entretingut. Quan trobi una perruqueria que m'ho facin perfecte, ja hi haurà... Bueno, faré una festa. Després de l'aventura, bueno, és entretingut, tot llegeixes 50 lectures, saps que la duquessa no sé què... Un matí diferent, o una tarda diferent a les que deus fer. Tot un dia, podríem dir, tot un dia, perquè entre una cosa i l'altra ens podem passar tot el dia. Sí. Bueno, i una altra cosa, i a mi em va arribar la veu que aquí a Barcelona, jo aquí vaig caure de cul a terra, ja us ho dic ara, fer-se unes metges em sembla que valia més de 100 euros. Unes metges que dius, aviam, sí que és car, però aviam, m'entens? Vull dir, no n'hi ha. Per tant, a més, si et fas unes metges i vas amb el cap massa tenyit, al final portes una arrel així i al final, doncs, és el que hi ha. Però, noi, aneu al poble, que el poble és més barat, i us ho dic jo que soc d'allà, collons. Al poble potser són 50 euros, 50 o 60 per 100 euros, com diu, un robo. Home, jo ho trobo car per tallar-te els cabells, com no t'han de tallar, però bueno. Bueno, total, que és una aventura i que esperem que a vosaltres no us passi, tot i així recordeu, com diu la Cris, s'ha de ser una mica borde abans que et facin cas. I si no, te'n vas a una altra peluqueria, no passa res. Exacte, n'hi ha moltes, s'han d'anar provant de tot. Doncs nosaltres ara anem amb la secció Fem Crispetes, amb els nostres col·laboradors Aleix Pla i Jonathan Gómez. Connectem amb la seva casa del carrer Tallers i a veure de quina pel·lícula ens parlen avui. Could we pick up now where we left off? Mr. Stark, please. Yes, dear. Could I have your attention? Absolutely. Our priority here is to have you turn over the Iron Man weapon to the American people. Well, you can forget it. We're safe. America is secure. You want my property? You can't have it. But I did you a big favor. I have successfully privatized world peace. We're adjourned for the day. You've been a delight. Okay, give me a smooch for good luck. I might not make it back. Go get him, boss. You complete me. Come from a family of thieves and butchers. And now, like all guilty men, you try to rewrite your own history. And you forget all the lives the Stark family has destroyed. There will be blood in the water, and the sharks will come. Però, què fas amb això, Aleix, tio? Què passa, tio? Amb aquesta pel·li... Mira, aquí tenim com nunca, van aquestes palomites avui, perquè aquesta pel·li palomitera... Bueno, això fora. Calla. No, és per molt... Home, has de menjar moltes... Et veig molt alterat. Tranquil·litza't, tranquil·litza't. Clar, quan em posen una pel·li dolenta em poso nerviós, evidentment. Avui has de menjar has de menjar palomites, però moltíssimes, Per què? Perquè és una pel·li que és el típic, repeteix tots els clichés del típic blockbuster de Hollywood, és terrible. Joder, és una pel·li de superherois, tio, a més, la 2, saps? Clar, però jo pensava... Iron Man 2, tio. Després de la 1, pensava que em posarien una cosa amb cara i ulls, però he vist que no. Segundas partes nunca fueron buenas, Jonathan. Ho hauries de saber, tio, ho hauries de saber. En pocs casos, però... Vale, dius El Padrino, doncs encara.
Bueno, alguns sí, però aquí no ha estat així i per exemple els diàlegs fatal, no aporten res. Ja, clar, ho diu. Per exemple, Samuel L. Jackson diu una cosa, no me'n recordo la frase exactament, però diu com y tienes que seguir tu corazón i alguna cosa així, vull dir, un tio amb un parche a l'ull, saps? Vull dir, no han sabut... Joder, però què t'esperaves, tio? Què t'esperaves aquí? Una pedazo d'història o què? No han sabut respondre a les exigències dels personatges, que això és una merda, home, però com es pot fer això amb Iron Man 2? Ara, el que tenien segur és que hi ha sempre un públic concret, que és el que ha vist el còmic i tal, que ho anirà a veure, saps? Ja, i els... O sigui, és que és això... Els destrossarà. És una superproducció de... Ja, però és que, no sé, tio... Tret d'algunes quantes, tio, com jo que sé, Spider-Man o alguna d'aquestes, tio, les altres, la majoria d'aquestes superherois, tio... Jo perquè no me jodes, tio. No el superheroi, la xica i l'antagonista, tio, que sempre és un resentido, saps, allà, tot el dia allà, maquinant la venjança, tio, a veure, tampoc... Jo perquè no sóc un gran fan del còmic, però els fans del còmic se sentiran, però molt decebuts, Què ha dit la crítica? La crítica, l'ha destrossat bastant. L'únic que aquí ha funcionat i faran tercera part en 3D, saps? Sí o no? El puto 3D? A mi no m'enganyen més d'anar a veure aquestes coses. I per exemple, fins i tot els actors estan molt malament. Robert Downey Jr. per mi és molt irritant en aquest... És la típica interpretació de dandy multimilionari, que superguai que soy, no sé què... Ja, però és que tots els superherois, tio, són... A veure, és que la majoria de superherois van d'aquest pal, saps? De... Soy tope de crack, no sé què, saps? I jo què sé, tio. Jo reivindico el paper d'antagonista, tio, pobret, saps? És que sempre perden, tio, no pot ser. Ja, però aquí l'antagonista tampoc... Mickey Rourke no està molt aprofitat, la veritat, i Sam Rockwell fent de Hammer, és horrible, la seva interpretació. És el típic dolent, amanerat, intel·lectualoide, jo sé moltíssim, llegeixo Flaubert i... Home, va. Una merda de pel·li, tio. Això no s'aguanta per enlloc, home. I el... No sé, bueno, de lo poc que està bé són les escenes d'acció, això sí, l'únic. Alguns efectes especials i tal, joder, bueno, és que són el que tenen aquestes pel·lis, tio, tampoc tenen res més, saps? Si no, tio, de què... Molt malament, I després hi ha moments molt típics en quant a guió. O sigui, el pitjor de la pel·li és la sensació de ja vist que dona tota la pel·li, perquè hi ha un moment que el Robert Downey Jr. descobreix el seu amor, l'amor verdadero per part del seu pare en un vídeo i vull dir, això ja ho hem vist moltes vegades. Inclús és que m'ha arribat a avorrir la pel·li. I la noia què tal? Scarlett Johansson està bé, l'únic que no aporta gaire, tampoc surt molt, i Gwyneth Paltrow està bé. El millor són les interpretacions femenines, però segur. Segur. Però l'altre molt malament, no hi ha per on agafar-ho, la veritat. Sí, com la qualificaria aquesta pel·li? Aquesta pel·li? Que no... Un 3 pelado, no? Recomano... Un quadro. No, a mi les notes no m'importen gaire. Jo simplement recomano a la gent... Perdoni vostè, senyoret. Jo recomano a la gent que no es deixi enganyar i no vagi al cine a veure aquesta merda, la veritat. Perquè és horrible. Si et conviden, no? Si van al cine, clar, home, si et conviden, llavors sí. Amigo. És com quan vaig anar a veure una pel·li que és molt dolenta, que es diu El Gran Stand, que la van estrenar directament en DVD als Estats Units, per culpa d'un amic meu. No sé qui vols que et convidi a veure aquesta pel·li, tio. Un amb molt mal gust que conec jo, que és així, saps? Sí o no? Li mola molt Rob Schneider i volia veure aquesta pel·li. Buah. Però bueno. Malament, tio. Molt malament Iron Man 2, Molt trist. No m'ha agradat gens. Però bueno. En fi, tio, no sé. Busca't una altra pel·li... Sí, però... Realment la cartellera està... Està xunga. Està fluixa, està fluixa. Pues res. Jo què sé, tio, anem a fer alguna cosa, no? A veure si la setmana que ve... S'ho curren més.
tenim la pròxima setmana, d'aquí a 2 setmanes, a veure si tenim més sort, perquè Pues sí, tio. amb aquests blockbusters fastigosos, palomiteros de Hollywood, Joder. no anem enlloc, saps? És que no pot ser. Doncs nosaltres seguim aquí i ara tenim una entrevista amb l'Agustí Benedito. Per fer-la m'acompanya el Jordi Hurtasun. Hola, bon dia, Jordi. Bon dia. Posa'ns una mica en context abans de tot. Bé, doncs, la primera preocupació a Can Barça ara mateix passa pel títol de Lliga. L'objectiu, guanyar-la, evidentment, i també, ja de pas, deixar el Madrid segon a les portes de la conquesta. Després d'això, el tema de debat blaugrana s'organitza al voltant de les eleccions a la presidència del Barça. Darrerament han sorgit molts noms, molts candidats que opten a aquesta figura, a ser presidents del club, però la polèmica no s'ha fet esperar. El debat entre les candidatures continuistes i les que volen capgirar el full de ruta de l'actual Junta no s'ha fet esperar. Joan Laporta primer donava el seu suport a Alfons Godall amb el tema de campanya, el lema de la campanya Més Barça, i després va capgirar la truita i ara dona suport a Jaume Ferrer. Altres noms que també hem sentit són el de l'incansable Sandro Rossell, que possiblement pot anar acompanyat de Reixac. També tenim Marc Ingla, Lluste i l'Agustí Benedito. Hola, molt bon dia, Agustí. Bon dia, Alexia. Doncs l'Agustí va estudiar Dret a la Universitat de Barcelona. És un empresari català que va ocupar el lloc del càrrec de director general dins l'empresa Benedito S.A. Destaca per ser el fundador de la plataforma l'Elefant Blau, que va ser promotora de la moció de censura a Josep Lluís Núñez l'any 1998. Va formar part d'algunes comissions del Barça fins que el 2009 va dimitir per desavinences amb Joan Laporta. Ara mateix, Agustí Benedito és un dels candidats per ser el president del Futbol Club Barcelona. Agustí, podem tornar a veure un advocat com a president del Barça? Doncs, home, dependrà dels socis el proper dia 13 de juny. I sí, efectivament, jo has de pensar que amb el Joan Laporta el conec l'any 96 i abans de la moció de censura de l'Elefant Blau que feia referència, abans hi havíem fet junts les eleccions de l'any 97 amb el Laporta, amb el Perrin, amb unes eleccions que va avançar el president d'aleshores, el Núñez, juliol del 97. Vam fer la moció de censura l'any 98, vaig participar en les eleccions de l'any 2000 i en aquestes darreres també, les del 2003. Per tant, vostè ja va estar vinculat al Barça d'una manera o altra, però com va sorgir la idea de presentar-se per a ser president del club? Sí, de fet, és com et dic, són molts anys. Jo, quan efectivament dimiteixo aquest febrer de l'any passat, diguem-ne que trenco amb una relació de 13 anys amb el Joan Laporta i aquests 7 anys previs a la seva presidència i sobretot aquests, per ser precisos, 5 anys i 9 mesos que he estat a dintre del club, dic que et donen l'oportunitat de gairebé de forma natural anar conformant gairebé un programa. És a dir, la idea del Barça la tenim molt clara. Aleshores, davant de la constatació de que la nostra idea de Barça segur que és diferent de la que representen els, perquè ens entenguem, continuistes i de la que pot representar el Rossell, és per això que prenem la decisió de tirar endavant amb les nostres propostes. Fa uns dies a la web agustibenedito.cat apareixia un requadre amb una pregunta. I tu, com creus que hauria de ser el pròxim president del Barça? En aquesta estava escrit, posava, ha de gestionar amb seny, garantint el creixement sostenible del club i del seu patrimoni a llarg termini, ha de ser una persona propera, integradora, clara i que doni la cara per tu, ha de ser independent, el representant de totes les ideologies dels socis, pensin com pensin, i l'última, i creiem la més important, ha de dedicar-s'hi en cos i ànima disposat a donar-ho tot pel Barça. Llavors, vostè què seria capaç, com a president, a fer per l'equip? Bé, aquestes són coses totes elles molt importants i jo també vull dir que en el projecte del 2003 amb el que el Joan Laporta es va convertir en el president més votat de la història del Barça, en aquell projecte jo me'n sento orgullós d'haver-hi participat. Van ser molts anys abans de l'any 2003. I aquell projecte actualitzat, renovat, complementat, jo crec que és vigent i crec que és bo. I crec, a més, que la majoria dels socis estan d'acord amb això que dic. El problema l'hem tingut que en un tram del camí d'aquesta presidència llarga de Laporta, ell ha marxat per una altra via. S'han oblidat i de compromisos que ell va admetre, es va comprometre a aquell any 2003, no els ha fet. Algunes d'aquestes coses que ara has llegit formaven eixos bàsics d'aquell compromís del 2003 i, per tant, sí, hi ha temes com aquests i alguns altres que conformen, gairebé diria, els nostres trets essencials de la proposta que presentarem. Sí. També seguint el tema de la web i les propostes que vostè proposa pel club, propostes de millora, evidentment,
també apareix un requadre on el titular diu tant al despatx com a la pista. La pregunta és, com a president, què és més important, la feina del despatx o la feina que es du a terme a la pista? Bé, són dues coses diferents. Tot el que fa a la pràctica esportiva, resultats de les seccions, perquè el Barça, a part del primer equip de futbol, sabeu que tenim altres 4 seccions professionals i altres 8 seccions no professionals. De manera que cada setmana no són 11 els esportistes que porten la samarreta del Barça, són més de 1.300 esportistes. I per tant, tota aquesta parcel·la esportiva, aquesta té, diguem-ne, vida pròpia i té els seus responsables. Però és que el Barça és molt gran i jo entenc que des de la junta directiva el tema esportiu té que quedar en mans de les pròpies estructures esportives i els seus responsables, i en canvi ens hem de preocupar d'un seguit de coses molt i molt importants que no tenen res a veure amb l'actuació puntual d'algun dels nostres jugadors. L'Agustí Benedito va anunciar que té una estructura esportiva molt marcada i molt definida, tot i que va anunciar que abans de comunicar-la al soci l'ha de comunicar al Pep. És més important que la sàpiga el Pep Guardiola abans que el soci? Està bé. Nosaltres, com tota la resta de la nostra proposta, la tenim molt detallada, molt pensada, i estic convençut que és la millor proposta que hi haurà, la nostra. Pel que fa estrictament a estructura esportiva, jo crec que gairebé tots els candidats estarem igual. Nosaltres la tenim molt rumiada, molt detallada, però ja entendreu que jo tinc gairebé necessitat de parlar-ho amb l'entrenador del primer equip de futbol, perquè potser després d'aquesta conversa hi haurà alguna cosa, segurament, que el Guardiola voldrà parlar-ne, dialogar-ho i potser canviar-ho i modificar-ho. I és per això que abans de presentar-la de forma definitiva tinc molt d'interès de parlar-ho amb ell per, aleshores sí, donar, diguem-ne, la configuració final. Va en aquest sentit, el comentari. El dia de la Diada de Sant Jordi, vostè fa unes declaracions, va dir era en contra de la venda de patrimoni, perquè va dir que suposaria un empobriment pel club. Per què és tan reaci aquesta venda? Sí, aquest jo crec que és un dels temes verdaderament importants. Per això dic que aquestes eleccions del 13 de juny seran decisives. Aquí hem d'escollir si volem un Barça, diguem-ne, perquè ens entenguem, propietat de tots de veritat, o un Barça que pugui seguir sent gestionat per una petita elit que representen els que marxen o els que puguin venir si fem referència a una altra candidatura. Mireu, el tema patrimonial és tan clau que a l'hora de vendre el Mini ja no es tracta només de que puguem realitzar potser 70-80 milions d'euros, que després, finalment acaba sent el preu d'un jugador d'un l'antecentre, sinó que hem d'entendre que al vendre patrimoni ens empobrim. Jo potser perquè sóc empresari tinc aquesta petita deformació, no? Per tant, el que estem venent patrimoni estem minorant els nostres ratis de solvència patrimonial. De manera que si ens empobrim, si perdem fortalesa financera, estem condicionant el nostre futur. Aquesta és la idea de mantenir sobretot la solvència patrimonial. I és per això que ens hi oposem de forma genèrica a la venda de patrimoni com a gestió, com a instrument de gestió i particularment el tema del ministeri. Si em deixes... Perquè és que és un tema que realment ens preocupa molt, aquests. Imagineu-vos que ja en aquests moments, davant del Camp Nou, enganxats al Camp Nou, tinguéssim ja construïts 1.623 pisos. I mai somiéssim amb la possibilitat de fer fora a 1.623 famílies de casa seva, després comprar-los els pisos, després tirar-los a terra per poder tenir 7 hectàrees i mitja, com deia. No, ja ho tenim. Sí, ja està. Jo el que no puc entendre és aquesta persistència que tenen, diria que gairebé tots els precandidats, en mantenir la requalificació. No, nosaltres ens hi oposarem segur. És potser una de les línies que marquen la tendència, la diferència entre la seva candidatura i la resta, com Sandro Rossell, per exemple. Jo, pel que he pogut sentir en el cas del Ferrer, i no ho sé si de l'Ingla, doncs aquest sembla que clarament no podia ser d'una altra manera. Porten 7 anys intentant-ho, estan per la requalificació. En el cas d'en Rossell, aquest és un candidat que decideix no parlar, però malgrat tot cada dia li trobes 3 o 4 pàgines als diaris i per tant sempre has de parlar per intuïció del que ell pot pensar, en el meu cas pel coneixement que en tinc d'alguns dels membres del seu equip des de fa molts anys, i jo crec que ell el que no troba bé pel que fa al Mini, ell jo crec que està pensant que el conveni no és prou bo, conveni de requalificació. Voldria dir que si el conveni fos millor, és a dir, que si en lloc de fer-ne 1.600 poguéssim fer-ne 2.000, potser li agradaria més. No ho sé, jo en qualsevol cas i tot l'equip tenim molt clar que preservarem el Mini i que preservarem la nostra actual solvència patrimonial. Agustí, parlem de la campanya. Vostè va dir personalment que ha parlat amb més de 2.300 socis i ha fet més de 12.000 quilòmetres. Molta feina, no? Doncs sí, però és de la feina de la que ve de gust de fer.
Jo crec que sóc un soci, un culer afortunat. Efectivament, jo he superat els 2.300 socis vistos personalment i espero veure'ns molt més, encara amb el que queda fins al 13 de juny, no? Però és que no ho entenc d'una altra manera, Jordi, això. Jo, aquests altres precandidats que pràcticament estan sortint ara o que sortiran aviat, jo t'ho dic de debò, no t'ho dic en cap afany, diguem-ne, com ho fan per veure els socis? Perquè jo és que porto 6 mesos. O bé consideren que per ells no és transcendent parlar amb el soci de manera personal, o bé, o es fotran un tute de reunions diàries, però, bueno, en fi, cadascú fa les seves estratègies. A mi m'agrada molt escoltar el soci, no pot ser de cap altra manera, és coherent amb la nostra manera de veure el club, i per tant, em porto 2.300 i molts més que ens penso veure, segur. L'autobús aquest que volen posar en marxa és potser una forma d'arribar millor al soci? Segur, va en aquesta línia. Has de pensar que aquest autobús, que aquesta setmana ha començat a córrer, i ens agrada dir-ho d'aquesta manera, perquè corre gràcies al suport de molts i moltes persones que de forma gairebé diria anònima ajuden, perquè nosaltres heu de pensar que a la web hi ha la possibilitat de fer aportacions de 20 euros per aportar, que és una cosa molt novedosa, i estem extraordinàriament satisfets amb la resposta que està tenint. I, de fet, aquest autobús funciona, està en marxa i és així, perquè hi ha molta gent que ha fet aquestes petites contribucions. És una manera d'aproximar-nos al soci, d'aproximar-nos al territori i d'entrar, sí, en contacte amb ells. I, Agustí, què fem amb Ibra? Jo de temes esportius, com a candidat o precandidat a la presidència, ja entendràs que no te'n pugui parlar gaire, ni ara ni si sóc el president, perquè així ho volen la majoria dels socis, i prou que ho intentarem. És un tema que correspondrà als responsables de l'estructura esportiva. Com a aficionat, com a culer, com a soci, diguem-ne, jo estic d'acord amb aquells que diuen que no ha fet una bona primera temporada. Em sembla que això és molt evident, no cal d'allò, però en canvi penso que hi ha altres exemples històrics de grans noms que en la primera temporada no han funcionat. Ara penso en el Koeman. I per tant jo crec que hem de ser confidents i pensar que l'any que ve un exemple també podria ser Henry, no? Que la primera temporada tampoc va funcionar. Per exemple, la segona una mica millor i aquestes darreres ja potser ja... Però, hosti, acaba d'arribar, ve d'un futbol molt diferent i, escolta, tinguem fe, tinguem confiança que el Guardiola serà capaç la pròxima temporada de donar-li més rendiment, sí, home. Més ens val, perquè n'hem pagat molts de cèntims per aquest senyor. Exacte. Sí. Agustí, hem portat unes sorpreses, anem a fer un joc, tenim diferents samarretes, ens pots dir què t'aboca, l'actual del Barça, aquesta mateixa? Aquesta, i aquesta té el nom de l'Henry. Que són dues o és una? No, és la mateixa, aquesta temporada. Què m'aboca la samarreta del Barça? Què t'aboca aquesta temporada? Què et recorda? Què et dic? Una frase. Em diu que és la samarreta del millor club del món, amb gran diferència, a més. I orgullós que porti UNICEF a la samarreta, jo crec que és un tema molt ben acceptat, que també hem de complementar, tota aquesta vessant cívica del Barça, ja ho anirem explicant, jo crec que l'hem d'omplir de contingut i potser de forma més arrelada aquí al país, a Catalunya, però bueno, la samarreta del millor club del món de sempre. Temporada Agustí 2008-2009, temporada històrica. La millor temporada de la història del Barça, perquè fa els resultats del primer equip de futbol. Una cosa irrepetible i insuperable. Aquest nom a mi personalment em diu de tot. No sé què diu a tu Ronaldinho. Ronaldinho jo gairebé l'associo amb aquell partit de les 12 de la nit contra el Sevilla, on va fumar aquell gol de fora de l'àrea i aquest home va ser capaç de fer-nos recuperar a tots una il·lusió, un estat d'ànim que el teníem molt baix. Sempre el recordarem positivament, almenys jo, en el Ronaldinho. I d'altra banda, samarretes que va marcar tendència, aquesta groga d'entrenament, va marcar una època a partir de la qual han sorgit taronges, blaves, ara aquesta roseta. És potser una bona manera de tenir un nom propi, una marca pròpia del Barça? Bueno, heu de pensar que això també és un tema molt mercantilitzat. Vull dir, Nike, concretament, és el segon proveïdor més important que tenim al club. Heu de pensar que Nike provisiona el club per més de 70 milions d'euros l'any i, per tant, ells tenen les seves pròpies estratègies comercials, però en aquest cas jo hi coincideixo. I és veritat que potser pel color o pel que fos, realment va representar de cop a l'estadi, que gairebé veiem un color. Però deixa'm que et digui una cosa, aquella és la samarreta, la que m'has ensenyat, la blaugrana, és la que realment jo tinc gravada a la retina, és aquesta. Evidentment. Sí. Així s'ha d'anar al Camp Nou. Així s'ha d'anar. Com els colors del Barça. Exactament, estic d'acord amb tu. Sí. Molt bé, doncs. Portes el carnet del Barça a sobre? Sí que el porto, sí. Ens el pots ensenyar? Ara m'has enganxat. Si t'he dit que sí, no el porto, potser sí que el porto. Normalment el porto,
Ara quedaré malament. Veiem? Mira'l, aquí està. Aquí el tens. Càmera, càmera. A càmera? No t'ho creies? Sí, t'ho deia? 34.235 de CC. Sí. I ja per acabar, si arribessis a la presidència del Barça, comprometries a donar-nos acreditacions als llums de la ciutat, per anar a rodes de premsa i al camp? Implicat, no? El que sí em puc comprometre, i ho faig aquí ara davant de qui ens està escoltant, que si seguiu en el programa i seguiu tirant endavant l'aire fresc, jo soc president del Barça i voleu, segur que m'hi tindreu. Jo soc el president del programa, això podeu comptar. Doncs moltes gràcies, ha estat un plaer tenir-te aquí. Nosaltres tornem d'aquí uns minuts i ens quedem i et desitgem molta sort a les eleccions del 13 de juny. Fins ara. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Del periodisme se'n donen moltes definicions. Una, que m'agrada, per curta i bastant exacta, és que periodisme és veure, sentir i explicar. Explicar amb amenitat. El periodisme no és una acció neutra. El periodisme no és el mateix que informació. Una etiqueta d'una ampolla d'aigua conté informació, però no conté periodisme. Quina és la diferència? L'opinió. Vaig decidir dedicar-me al periodisme perquè tota la meva vida m'ha agradat explicar històries. He explicat històries als meus germans, he explicat històries als nanos amb els que he treballat quan he fet de monitor de colònies, he explicat històries quan he entrenat a nanos petits a la meva escola i quan vaig entrar aquí a la facultat de Blanquerna doncs me'n vaig adonar que una de les millors maneres d'explicar històries era a través de la ràdio. Vaig anar un dia a veure un programa en directe i al sortir un professor em va dir que em brillaven els ulls mentre veia aquell programa i em vaig adonar que realment era així, que m'havia encantat, que m'havia apassionat i des d'aleshores doncs, intento dedicar-me a explicar històries a través de la ràdio. Soc periodista, crec, simplement perquè sóc una persona curiosa, a qui li interessa allò que passa al seu voltant. Crec que els periodistes tenim la sort de ser testimonis privilegiats dels esdeveniments que passen a l'entorn més immediat i al món, i és una de les maneres, crec, de conèixer el món en què vivim, i vull saber en quin món estem vivint. Jo crec que em vaig dedicar al periodisme per curiositat. Ja des de petita, quan veia les notícies a la tele, ràpidament les que m'impactaven les escrivia en un paper i les anava guardant, tot un seguit de fitxes amb les notícies que més m'havien impactat. Va arribar l'edat de decidir-me i crec que vaig voler fer el salt de ser jo qui estigués en la primera línia, qui parlés amb la gent, qui escoltés les històries per després poder-les explicar. Per mi els 4 anys de facultats van ser molt bons, ens ho vam passar molt bé, vam estudiar molt, també vam començar a treballar, vam crear bones dinàmiques amb els companys, també amb els professors que teníem, que sobretot en les classes que eren més reduïdes, doncs ens donaven l'oportunitat de fer grups de debat, de sortir, d'anar a veure exposicions i de generar debat sobretot sobre l'actualitat. Van ser 4 anys molt ben aprofitats i a més m'ho vaig passar molt bé. Des del meu punt de vista, la gran aportació dels professors que provenen de l'àmbit professional és justament la seva experiència, que permet a la facultat i als seus estudiants estar perfectament connectats amb el dia a dia de la professió periodística i amb les seves empreses. Vaig decidir dedicar-me a la fotografia a l'últim any de la universitat. Jo abans pensava que em dedicaria doncs, això al documental o a la ficció, no? Més aviat cap al documental. Però va ser quan vaig entrar a la revista Nova Ciutat Vella d'una forma mig accidental, quan vaig descobrir el fotoperiodisme i vaig dir, val, això és el que jo venia a buscar en realitat en aquesta universitat. A partir de llavors estic lluitant per això, perquè sigui la fotografia la meva professió. Quan vaig descobrir la fotografia vaig pensar que seria el mitjà amb el que viure
i ara ha transcendit i va molt més enllà. És una manera de viure per mi, una manera de veure. Doncs nosaltres ja hem arribat al final del programa. Esperem que hagueu passat una molt bona estona. Us recordem que ens podeu veure i seguir a través de la nostra pàgina web llumsdeleciutat.com/llumstv. També ho podeu fer a través de facebook.com/llumsdeleciutat i de twitter.com/llumsdeleciutat. Nosaltres tornem d'aquí uns dies amb molt més humor, molt més contingut i molta més diversió. Però no me'n vaig abans sense donar les gràcies a la nostra directora de Llums TV, Mireia Musella, i de la nostra superdirectora general, Mireia Giné.